Christmas. Sabeu d'on vinc? Arribe directe de Grècia, de recollir els desitjos per Nadal que envien al Pare Noel els xiquets i xiquetes grecs. El que passa és que ho han escrit en tapes de iogurt. Bé, anem per feina, a veure si a la biblioteca de la Vall d'Uixó heu deixat missatges meravellosos y fantásticos. Hola, soy Omar del barrio Toledo y mi pregunta es, ¿cómo puede entrar Papá Noel por las chimeneas si están encendidas? ¿Se quemará el culo? Benvinguts al Pare Noel visita la biblioteca! Santa Claus, Sant Nicolàs, Viejita Pascuero, és a dir, jo! Bé, Omar, perquè el meu culaç està en lloc segur. Quan entre a una casa que té la ximenea encesa, la conxale amb màgia per a poder entrar. Però, conta'l què et va passar una nit, Pare Noel. Ai, no, que vergonya, que vergonya. Vinga, va, per fa. No. Vinga, va, si és graciós. Estem entre amics. Bo, però no li heu d'explicar a ningú. Resulta que una nit no vaig fer bé la màgia i em vaig cremar una mica els pantalons just en tot el culet. I aquella nit de Nadal em vaig recórrer tot el món ensenyant els calçotets! Encara sort que portava els meus calçotets favorits amb dibuixets d'arbres nadalencs! Hola Papá Noel, tengo 5 años y quiero contarte una pregunta. ¿Cuándo vas a repartir los regalos? Por favor, di un besito. Durant tota la nit de Nadal! Recorda, has de ficar-te al llit pronte. Quan estigues dormint, em passaré. I per favor, si vols deixar-me una mica de menjar i beure per a mi i els meus reis, t'ho agrairia. No parem en tota la nit i tenim que agafar forces. Sabíeu que a la biblioteca de la Vall d'Uixó també n'hi ha llibres pop-up? Este en concret és de David Carter i és una meravella. De dibuixos, de paraules, de llum, de màgia i de tot allò que és important en estos dies tan especials. Però és que a la biblioteca de la Vall d'Uixó també n'hi ha un punt de pel·lícules, com esta, Esperando la Navidad, on els personatges Disney viuran moltes aventures. Jo ja tinc pla per a esta nit. Hola, me llamo Anuar y tengo 9 años. Soy musulmán, pero aunque no celebre la Navidad, quiero pedir un regalo a Papá Noel para todo el mundo. Quiero vida y salud para todo el mundo.